En aquest vídeo farem un repàs a les novetats sobre condicionants i problemes. Aquest problema de salut, càncer de mama, està solucionat i el que faré serà donar d'alta com antecedent personal de neoplàsia de mama, perquè ja està donat d'alta. Posarem la data en què se li va donar l'alta, que és fa 10 anys. Si clico en el problema de salut, a la data, podem posar els anys. Amb aquesta nova condició, el que farem ara és posar, amb el botó dret, que és confirmat, raó per la qual es podrà publicar. Si fem doble clic, entrem en el detall del problema de salut i podré indicar-hi la gravetat. Posaré que és greu, per tal que m'aparegui com a important, i a la part superior de condicionants i problemes. El que farem ara és l'evolució. He assenyalat aquest problema que em permetrà assenyalar-lo com a evolució. Escolliré el problema al qual evoluciona. El càncer de mama ha evolucionat a antecedent personal de neo de mama, que he seleccionat prèviament amb el botó dret. Podré apuntar com a anotació clínica que va ser donat d'alta aquest càncer de mama a l'ICO, per exemple, el 2004. Una vegada el gravi, ja tindré l'evolució realitzada amb l'apunt clínic. Ara veurem com la neoplàsia de mama desapareix i ens apareix l'antecedent personal de neo de mama. Si vaig a la part superior, a l'icona d'evolució de problemes, podré veure quins problemes s'han evolucionat d'aquest pacient. Aquí veig que s'han fet dues evolucions. En aquest cas, l'antecedent personal de càncer de mama, que podré eliminar d'aquesta evolució perfectament. Queda una anotació clínica en el seguiment. Ara el que farem serà veure el problema de salut ansietat. Al clicar dues vegades apareix el detall. Podré veure la data de la resolució automàtica. Podré passar-lo a resolt si és que ja està resolt. En aquest cas no s'ha fet la resolució automàtica i la faig manual. Amb el botó dret podria reactivar el problema de salut. També amb el botó dret podria passar-lo a confirmat. Amb el doble clic del problema de salut també podria fer una resolució automàtica. I si clico dues vegades al detall del problema de salut, podria canviar-li la gravetat. En aquest cas, l'ansietat podria ser de gravetat lleu i apareixeria a la part inferior del quadre. I també podria fer una relació de l'ansietat. Amb el botó dret podria relacionar l'ansietat amb qualsevol altre problema del pacient, simplement seleccionant aquest problema de salut. També podem afegir i treure de la relació. Una vegada gravem, podem veure quines relacions s'han realitzat en aquest pacient, simplement clicant el botó de Relacions causals de problemes. Si cliquem aquest botó, veiem quins problemes de salut en aquest pacient s'han relacionat. Si fem doble clic en el condicionant bevedor problema, veuré com està descrit el CIM10 i podré veure quines descripcions clíniques podria escollir. I també podria canviar-les.
El que viatjarà serà el diagnòstic CIM-10.